La primera Bienal d'Escultura Valldoreix dels Somnis s'ha inaugurat el 25 de setembre al matí en un acte que ha tingut com a colofó a la Casa de la Vila de Valldoreix l'anunci de les 3 millors obres valorades per un jurat. La guanyadora, a qui se li han atorgat 5.000 euros per l'obra Madre Tierra, ha estat la mexicana Míriam Pérez, que a diferència dels altres premiats no ha pogut ser-hi present en aquesta jornada. El segon premi, per a l'obra Cadires salvatges, ha estat dotat amb 3.000 euros i el tercer, per a l'obra de ballada, amb 2.000 euros. Estem molt contents que els premis siguin remunerats. Estem molt agraïts a tots els que han fet possible la primera Bienal. S'haurien de crear molts més parcs d'escultures. Estamos muy orgullosos que hemos ganado este premio y aparte que es muy importante que la movida escultórica de nosotros y lo demás está visible en los parques públicos, que no solamente que es una parte privada. Ho agraeixo moltíssim, vull dir, no m'ho esperava. Crec que el nivell en general és molt alt. Val la pena que tots treballem perquè es continuï fent cada 2 anys. I estic aquí davant de l'escultura que m'han seleccionat aquí a la Bienal. Aquestes 3 peces, que formen part d'un conjunt d'una sèrie, toquen el tema del vehicle. Prèviament a l'anunci dels premis, s'ha fet un recorregut pels 3 espais on s'han repartit les 23 escultures participants en aquesta Bienal, començant pel Parc de Sant Cebrià, seguit del Club Esportiu i finalment als Jardins 11 de setembre. Aquests últims situats a la seu de la Casa de la Vila. En el trajecte, diversos escultors participants han explicat presencialment les seves obres a les desenes de persones assistents a la inauguració. Està fet en acer inoxidable, polit, per aquesta reflexió de la llum que rebi i que es puguin anar afegint peces i trossos i tal, i que vagi creixent i que sempre vagi creixent, que no tingui un final. El que he intentat és treballar la meva obsessió amb els espais abandonats del Vallès, una manera d'interactuar amb ells i que no només es quedin allà com a espais silenciats. L'estructura metàl·lica va ser comprada a un home que es dedica a emportar-se residus de la universitat. Allà, just a Cervià de les Garrigues, que necessitem tanta aigua, plou cada tant en tant, massa de tant en tant, doncs el tema de recollir aigua m'interessa molt. Hi ha el tema del gòtic, el romànic, que m'interessa molt, pensar una mica en el passat també, no tanta tecnologia. Aquesta peça representa que ja que tots vivim totalment submergits, integrats amb la màquina, disfrutar encara de la vida controlant la màquina. Les escultures es poden veure en aquests indrets fins la clausura de l'esdeveniment, el 25 de novembre. La Bienal d'Escultura Valldoreix dels Somnis és una iniciativa de l'associació no lucrativa Amicar Valldoreix.